divertida, és molt recomanable que podeu venir a Conqueridors. Està molt ben lligat a l'argument i està molt bé. No m'ho esperava. Sorprenent! Jaume I, molt autèntic. M'ha agradat molt a mi, he rigut molt. Som pecadors. A més, els actors ho han fet tots molt bé. Extremadamente aguda. Sí, sí. Amb l'ucraner. Fora! Senyor de pista! Senyor de pista! Canta aquesta postura. El porno més friqui de la història de la tele. Sí, meravellosa, boníssima. Fantàstica. Que jo la recomano a tothom que vingui a veure Conqueridors.